Parlem de poesia, de continent i de contingut, que sumats, de vegades, fan una obra d'art integral. El poeta i pastor de Llobera, Pep Divins, ha publicat el poemari Els 48 noms de l'amor. La singularitat és que els presenta sense enquadernar, dins d'una caixa de fusta. N'ha fet 25 únics exemplars i compta amb la col·laboració de dues artistes més, la il·lustradora Marta Ricart i la cantant Montse Isanta. Estava llegint un llibre, el seminari número 20 de Lacan, i em vaig trobar amb la frase de... allò que substitueix la relació sexual deu ser l'amor. I aquí em vaig aturar i vaig pensar, o em vaig preguntar, i què deu ser allò que substitueix la relació sexual? I aquesta pregunta va propiciar l'aparició de tot un reguitzell de poemes, molt curtets, que d'alguna manera feien referència a l'amor. El que he volgut fer, o el que he volgut provar, és pensar i escriure de l'amor d'una altra manera. Llavors, els poemes en si són molt curts i, en el fons, no són més que un reguitzell de metàfores i de metonímies on té un paper primordial la naturalesa. Va ser el 2021, si no recordo malament, quan li vaig oferir al Pep, això no pot ser una edició digital, sinó que ha de ser alguna cosa més cuidat, més curat, i perquè pugui arribar no només les paraules, sinó l'espai que porta la paraula. No? I a partir d'aquí se'ns va acudir de fer unes matrius amb la tipografia que havíem triat, però que estan gravades amb DM de 5 mil·límetres. Aleshores, això està rebaixat i no deixen de ser unes xilografies, que és una matriu de fusta, amb la lletra, que clar, està a l'inversa, perquè això està imprès amb una tinta litogràfica i amb un tòrcul de gravat. Hi ha la lletra i després hi ha tres moviments, que són una mica la manera com tinc jo de veure els registres com es mouen. No? Llavors, aquests moviments estan fets amb una matriu de fusta d'avet. I, clar, cada matriu és d'un color, això està gravat, vull dir, està fet a mà, eh? Està gravat a mà, i la impressió és una impressió japonesa que té el nom de la tècnica, es diu Mokuhanga. No està enquadernat ni res, de manera que ells poden anar traient cada làmina i li poden donar l'ordre que vulguin. O sigui, la idea és aquesta, que no té un ordre concret. L'important és que es pugui tractar d'una manera curosa, no? I portar molt aquesta idea del tacte i de la cura amb la lectura. No? Vaig pensar que havia de poder recollir d'alguna manera la creació d'aquest llibre a través de sons que justament pogués fer amb elements quotidians i rurals. Quan dic amor, vull dir la intel·ligència de la tendresa. Una vall fastuosa que les muntanyes no poden contenir. Ja ho sabeu, quan dic amor, vull dir el forrellat que tanca les portes de l'infern. Quan dic amor, vull dir...